quan estem treballant amb Moodle és que si estem generant nosaltres continguts hauríem de vigilar i anar en compte a no fer errors ortogràfics, gramaticals o fins i tot aquests de tipografia. Llavors, jo el que vaig a fer és intentar fer una tasca, fer-la malament i veure com hi podem posar solució. Llavors, simplement afegeixo una tasca d'aquestes que ja havíem vist, seria la tasca d'aquest tipus i li posarem com a títol prova errors. I serà una tasca de text en línia. I deso els canvis i torno al curs. Llavors, quan estic realitzant aquesta tasca, ja sigui editant la tasca o fent-la, o sigui, com a alumne o com a professor, és una eina que em permet treballar-hi beneficiar-me'n des de tots dos perfils. Llavors, aquesta és una tasca de prova per veure si tot funciona correctament. Sí? I llavors jo ho estic escrivint i a mi em sembla que està ben escrit. Deso la tasca, torno al curs i en principi doncs, sembla que tot està bé. El que passa que després quan veu un alumne veurà que hi ha molts errors. Com podem fer per evitar-ho això? Doncs una de les opcions és, en comptes d'utilitzar el navegador que utilitzem normalment, doncs podem utilitzar el navegador Chrome. Llavors, aquí, en la sessió 3, us he posat extensió per a Chrome del corrector gramatical en català. Simplement li feu clic aquí i heu d'utilitzar el navegador Chrome, perquè si no això no ens funciona. Li fem clic en l'enllaç i el que fa és ens instal·la un corrector gramatical en català. Llavors el descarreguem. Ens diu que si volem afegir aquest element, li dic que l'afegeixi a Chrome. Li dic que vull afegir l'extensió. Aquí m'explica a grans trets més o menys com funciona, però és el que us explicaré ara jo. Entero, som-hi i tanca. Llavors, què necessito fer? Doncs, bàsicament, em torno a posar a l'Odissea. I em torno a posar el curs aquest que tenia jo de prova, que és on tenia la meva tasca. Llavors, el que faré serà editar la tasca aquesta que hi he posat aquí a prova d'errors. Edita paràmetres. I llavors, quan em poso aquí dintre, simplement li faig clic aquí i em diu que tinc 3 errors. Ho veieu? Simplement m'he posat aquí dintre, i llavors prova li faig clic i diu veure. Molt bé. Si tot funciona, en aquest cas d'aquí m'he equivocat molt i sembla que no li acaba d'agradar. A veure, ara sí. Funciona i en aquest cas el correctament, doncs correctament també em dona error, em diu ara que tot està bé, simplement ja puc desar els canvis i tornar al curs. Està bé perquè amb aquests quadres de text, doncs, és una eina que em pot ajudar. Mentre estic escrivint, doncs em va dient si tinc errors o no tinc errors i a més em dona possibilitats per poder-ho solucionar.